Si ets nou en el món dels drons i vols millorar la qualitat dels teus vídeos i de les teves fotos, estàs en el lloc adequat. En aquest vídeo t'explicaré com triar el millor dron amb càmera pels teus projectes, tant si vols fer-lo servir com a hobby, com si a la llarga vols crear contingut professional. Per què és important triar bé el teu dron? Bé, escollir un dron adequat amb càmera pot marcar la diferència entre crear continguts amb vídeos moguts i fotos de baixa qualitat a crear contingut impressionant. Així que en aquest vídeo descobriràs els punts claus que has de tenir en compte abans de comprar el teu dron. Això sí, un avís important, no tot el resultat de crear contingut de qualitat depèn del teu dron. Així que si et quedes fins al final d'aquest vídeo t'explicaré un factor diferencial per crear bons continguts. Abans de continuar, deixa'm dir-te que poden diferenciar dos tipus de drons per fer fotos i vídeo. Per una banda tenim els drons estabilitzats i per altra tenim els drons FPV. En aquest vídeo xerraré únicament dels drons estabilitzats perquè crec que són més fàcils de pilotar i per tant són més accessibles si no tens gaire experiència. Bé, i com saber quin és el millor dron amb càmera per tu? Al mercat, potser ja ho hauràs vist, hi ha drons de tot tipus, diferents preus, diferents categories, diferents marques, així que si estàs pensant en comprar-te un dron, és normal que tinguis una mica de confusió. Però no te preocupis perquè en aquest vídeo t'explicaré els 5 punts que has de tenir en compte abans de comprar-te un dron. El primer punt és el preu, i aquest és el factor més important perquè marcarà el llindar dels drons que pots comprar dels que no pots comprar. Aquest és un tema molt personal perquè cadascú té unes possibilitats econòmiques diferents, així que estableix quin pressupost pots dedicar a comprar-te el teu dron i a partir d'aquí decideix quina és la millor opció per tu. Sé que pot semblar un tema evident, però realment moltes vegades quan em demana la gent quin dron s'ha de comprar i jo els demano quin pressupost tenen, no s'ho han plantejat mai i per tant no saben quins diners estan disposats a gastar-se en un dron. D'aquesta manera és molt difícil poder destriar quina és la millor opció per cada persona. Evidentment, un dron de 2.000 euros té unes prestacions i una càmera molt millor que un dron de 100 euros, però si no tens aquest pressupost per dedicar-li, és una pèrdua de temps estar mirant si pot ser un dron adequat per tu. El següent punt és la resolució de la càmera. Una vegada has establert quin pressupost li pots dedicar al dron, mira quines opcions hi ha al mercat i mira quina resolució de foto i vídeo t'ofereixen. En vídeo, actualment, en plataformes com YouTube o Instagram, la resolució més comuna sol ser 1080 o alta definició, per tant jo et diria que això és el mínim recomanat. Dit això, tot i que més resolució no sempre implica més qualitat, és un tema una mica més complex que ara no entraré, si pots, mira que la càmera del teu dron arribi fins a 4K. Però has de tenir en compte que els arxius en 4K ocupen molt més espai que els arxius en alta definició i per tant, si no tens un ordenador una mica potent i un lloc on guardar tot aquest material, potser és millor que gravis a 1080. El que m'agrada fer a mi, per saber si la resolució d'una càmera és adequada o no per mi, és anar a YouTube, per exemple, i revisar material que s'hagi gravat amb aquella mateixa càmera. D'aquesta manera puc tenir una referència i veure si m'agrada per lo que jo estic buscant. El següent punt a tenir en compte és l'estabilització de la imatge. I com ja et vaig explicar en aquest vídeo, el gimbal és el sistema que aguanta la càmera i fa que les imatges no surtin mogudes. Pensa que el dron s'està movent sempre bastant, així que és imprescindible una bona estabilització per crear contingut de qualitat. Per tant, quan vagis a comprar un dron, mira quin sistema d'estabilització fa servir i, com abans, revisa material que s'hagi gravat amb aquella mateixa càmera per comprovar si té una bona estabilització. El quart punt que has de tenir en compte abans de comprar un dron és l'autonomia de les bateries. I aquí és molt fàcil. Com més durada, millor. Els fabricants de dron normalment et donen una duració estimada de les seves bateries, però has de tenir en compte que això són condicions ideals i que a la pràctica, a més de que no és bo apurar gaire les bateries del dron, aquesta durada sempre serà una miqueta menys. A l'hora de calcular el pressupost que pots destinar a comprar-te un dron, com hem xerrat en el primer punt, tingues en compte la possibilitat de comprar-te algunes bateries extra. I per acabar, el darrer punt que has de tenir en compte, especialment si estàs començant a volar drons, és que cerquis un dron que sigui fàcil de manejar i que, a més, si és possible, tingui algun tipus d'assistència, com puguin ser els sensors d'obstacles o el retorn automàtic al punt d'origen. Si, a més, és un dron que sigui popular i que tingui molta gent, això et pot facilitar algunes coses, com, per exemple, trobar més tutorials específics sobre el teu dron i també trobar altres usuaris que et puguin ajudar en cas que tinguis algun problema. Hi ha un altre punt que m'agradaria afegir i que té a veure amb els accessoris del dron. Si has estat ja mirant per comprar-te un dron, segur que has vist que hi ha molts accessoris i que moltes vegades te'ls venen com si fossin imprescindibles per poder volar el teu dron. Que tot això, però, no et distregui, perquè realment per poder volar un dron necessites molt poques coses. Bàsicament, el dron, el radiocontrol i, com et deia abans, algunes bateries extres. I quan tinguis una miqueta més d'experiència et pots comprar uns bons filtres ND que t'ajudaran a millorar la qualitat dels teus vídeos i de les teves fotos. Ja està, no necessites res més. Punt. I ara que ja saps tot el que has de tenir en compte per comprar-te un dron, ja pots començar a mirar el teu futur dron tenint en compte tot això que t'he explicat. I en un proper vídeo, que et deixaré per aquí, t'explicaré quins crec que són els millors drons amb càmera per principiants.
Dit això, vull dir-te que no t'obsessionis amb quin dron t'has de comprar perquè realment al principi el que fa falta és que practiquis molt fins que et converteixis en un bon pilot. És impossible crear bon contingut amb drons si no ets abans un bon pilot. I per ser un bon pilot no necessites ni el darrer model, ni el dron més car, ni tots els extras que duen alguns drons. És vera que les eines que facis servir per gravar són molt importants, això està clar, però l'únic que et convertirà en un bon pilot i, per tant, en un bon creador de continguts amb dron és que tinguis moltes hores de pràctica i que vagis millorant la teva tècnica. I un petit recordatori és que si tens un dron en càmera, per petit que sigui, has de tenir en compte que la Unió Europea ja no es considera com una joguina i, per tant, hauràs de tenir en compte la normativa de cada país. I si no saps quin requisit necessites i on pots volar el teu dron, aquí trobaràs un vídeo amb la normativa actualitzada sobre com volar un dron de menys de 250 grams. Espero que aquest vídeo t'hagi ajudat a triar el dron amb càmera ideal per tu, però recorda que la pràctica fa el mestre. Si t'ha agradat el vídeo, recorda fer-li like i subscriu-te aquí per seguir millorant les teves habilitats com a pilot. Adeu! Ai, ai.